L'avantprojecte de la llei agrària tanca la porta a un dels punts més polèmics de l'anomenada llei Company. Es prohibeixen les noves edificacions d'agroturismes. Només les finques agràries preferents, és a dir, les que generen uns ingressos equivalents a un 25% de la renda de referència, podran exercir aquesta activitat complementària i en edificis ja existents. No aposten perquè les explotacions no viables, que són les que més ho necessiten, les que no poden tenir rendes per si mateixes, realment puguin participar dels beneficis que tingui turisme. Amb la futura norma, el govern pretén que les activitats complementàries estiguin sempre vinculades a l'agrària. Per això es permeten els refugis amb o sense serveis i les agroestades amb un màxim de 6 places i en edificis també ja existents. S'havia desvinculat els agroturismes d'activitat agrària, per tant, tenia un mínim de producció agrària per poder cedir agroturismes. Tornaven al concepte d'una antiga possessió que té un ús, però no com s'havia fet a l'anterior llei, que donava carta lliure a fer noves edificacions on posar agroturismes que poc tenien que veure amb activitats tradicionals. Un aspecte que no agrada als ecologistes del GOP és que recuperen les exoneracions dels paràmetres urbanístics a les edificacions agràries i complementàries en sòl rústic. Tampoc que es puguin construir edificis de nova planta al sòl rústic de Solla, sense que la parcel·la tingui un mínim de 14.000 metres quadrats. També queden excloses d'aquest requisit les infraestructures de rec i els hivernacles. Són històriques aquí les quantitats de permisos que s'han donat per magatzems a fora vila, a dins finques que no complien els requeriments i han acabat convertint-se en habitatge. Jo crec que aquesta és una de les qüestions que, juntament amb la llei d'urbanisme, aquesta llei agrària i la d'urbanisme han de garantir en el 100%. El conseller Vicenç Vidal defensa que s'han de permetre les construccions lligades a l'activitat agrària, però amb informes i transparència per evitar l'especulació urbanística. Crec que tothom està d'acord en que ha de poder haver una tafona per fer oli, que s'ha de ser un poquet més alt, ha de ser un poquet més baix, o aquell espai s'ha de poder convertir. Ningú ho posa en dubte. El que tothom posa en dubte és que siguin exoneracions que no siguin agràries. I això és la lluita. Assaja també critica que la superfície per a la venda directa es redueix de 150 metres quadrats a 75. En canvi, estan satisfets que es permeti recuperar les marjades envaïdes pels pins, independentment dels seus anys, un punt que preocupa els ecologistes.